Hola, bon dia. Tornem a tenir aquí el tel·luri amb el sol i la Terra tal com està a l'equinoxi, amb la il·luminació que fa que el terminador passi pel pol nord i el pol sud, de manera que la il·luminació queda equilibrada en el nord i en el sud. I fixeu-vos que aquí tenim les tres ciutats marcades que ja teníem ahir. Si fem anar la Terra en sentit antihorari, a la seva rotació, ara podrem veure què els hi passa a les ombres d'aquests escuradents. Aquests escuradents són gnòmons, són petits gnòmons, petits pals verticals posats sobre la superfície. Fixeu-vos que quan la Terra gira, l'ombra del gnòmon primer està mirant cap a l'oest, després al migdia mira cap al nord, i a la tarda l'ombra mira cap a l'est. En realitat, el sol en el cel el veuríem que va d'est a oest, però les ombres van d'oest a est i les ombres de l'hemisferi nord apunten al nord. Però si ens fixem en algun punt de l'hemisferi sud, per exemple aquí a Buenos Aires, posem aquest gnòmon i el deixem ben vertical, podem veure que les ombres també van d'oest a est, però al migdia, què passa amb l'ombra? Doncs mireu, l'ombra no marca el nord, marca el sud. Està orientada cap al pol sud. I si ens posem a un lloc intermig, a l'Equador, anem a l'Àfrica Equatorial, i aquí posem el gnòmon, i el gnòmon també marca l'ombra primer a l'oest i després se'n va cap a l'est, però quan arriba al migdia, fixeu-vos, l'ombra desapareix. A l'Equador, als voltants de l'equinoxi, les ombres desapareixen al migdia. L'ombra queda projectada verticalment sobre la superfície. En fi, és una cosa que també podeu experimentar a casa vostra, si no és amb una terra, amb una petita esfera terrestre, amb una pilota. Molt bé, que vagi bé i fins demà. Adéu!